Reunit, el jurat del Premi Gaziel de Biografies i Memòries ha decidit atorgar per unanimitat el guardó a l'obra Els laberints de la llibertat, vida de Ramon Trias Fargas, resulta ser-ne l'autor Jordi Amat Fuster. Es va comprometre amb els seus conciutadans, convençut que la política ha de tenir la justícia social com a objectiu per tal que tots siguem més lliures. És el redescobriment d'aquest compromís amb la comunitat allò que ha fet que escriure la vida de Ramon Trias Fargas hagi estat, sobretot, un honor, perquè jo tinc fe, una gran fe en determinada gent, gent com Ramon Trias Fargas, gent que honora el meu poble. Va fer política perquè el país necessitava en aquell moment que gent fes política, gent com el Ramon fes política. No era un polític, era fonamentalment un pensador, un intel·lectual, un lliure pensador. No va ser només un pensament d'una època, sinó que ha estat un pensament que, poc o molt, s'ha anat filtrant, ha anat sedimentant per, d'una forma o d'una altra, impregnar també altres generacions de catalans. És molt difícil plasmar tota la vida d'una persona en un sol llibre, però creiem que Jordi Amat ha sabut fer un retrat que descriu qui va ser Ramon. Fuimos amigos, porque a pesar de haber competido el uno contra el otro, siempre nos respetamos y cada verano él estaba en Santa Cristina de Aro, yo estaba cerca también en l'Empordà y nos íbamos a cenar secretamente para que los partidos no se enteraran. Sí, a Sant Martí Vell, cerca de Santa Cristina de Aros. Jo crec que tenia preocupació social, cosa que a vegades no es diu prou, y també una gran tendresa y una gran estimación. Y era realmente un hombre muy curioso, muy inteligente, muy listo y como muy británico, ¿no? Con mucho sentido del humor. Y Trias Fargas para mí ha sido una persona muy especial. Primero lleva mi nombre, ¿no? También soy Trias, ¿no? Es que además coincidí en el gobierno y en el partido y era una persona que a mí me tenía un cariño especial y me trataba de una manera muy especial. Jo encara, de tant en tant, el trobo a faltar. El trobo a faltar en el terreny de la política. Penso, aquí ara m'agradaria que fos el Ramon i segur que el Ramon em donaria un bon consell.